Moltes gràcies, senyor president. Ahir es tancava un deute històric per part del Consell amb el maltracte institucional que patiren les víctimes de l'accident del metro del 3 de juliol de 2006. Des del punt de vista institucional es va dignificar el paper del Consell i la Comissió d'Investigació, que en breu conclourà els seus treballs amb la revisió i la recerca de responsabilitats així en les Corts, també contribueix a aquesta dignificació. Però des del punt de vista tècnic, el greuge només serà corregit sempre i quan accidents com aquests no tornen a ocórrer i la prevenció funcioni. Avui, amb una escala distinta, però amb igual càrrega dramàtica, en aquesta PNL estem parlant de coses semblants. Estem parlant de prevenció i de seguretat per evitar morts com a conseqüència d'accidents ferroviaris en els passos a nivell, com l'últim que ha ocorregut el 27 de febrer d'enguany a Burjassot i Godella, com el que generà aquesta PNL, el 24 de maig de 2013, on un jove de 17 anys va morir atropellat en un pas a nivell en Paterna. Paterna, a dia d'avui, té 15 passos a nivell. Metro València, en totes les seues línies que atravessen els diferents pobles de l'Horta, en té 77, el que constitueix un nivell de risc que cal considerar, analitzar i reduir al màxim. Analitzar, considerar i reduir al màxim i tindre-ho com a prioritat. Prioritat que en els anys de bonança l'anterior govern del Partit Popular no va considerar que fos prioritari. No va considerar prioritari invertir en la seguretat dels transports valencians mentre que gastava els diners en fanfàrries. És per això que l'Ajuntament de Paterna, com sempre els ajuntaments que són els que més toquem la realitat, conscient d'aquesta problemàtica, s'ha mobilitzat diverses vegades, almenys dos. Una en juliol de 2013 i altra en desembre de 2015. En totes elles, per unanimitat, s'ha reclamat la millora de la seguretat i el desenvolupament de les accions correctores necessàries per evitar els accidents. La primera, que arriba a les Corts en l'anterior legislatura, va ser un brindis al sol, amb declaracions del diputat David Serra, implicat en la Gürtel, com que el poble de Paterna necessitava menys declaracions i més fets. Doncs bé, l'anterior proposta que va vindre de l'Ajuntament es va quedar en una declaració i no va arribar a cap fet. L'actual, que estem tractant avui, que nosaltres hem esmenat per tal d'exigir actuacions factibles i assumibles, per dir-los també als ciutadans i ciutadanes de Paterna que sí que n'hi ha coses que ja estan fent-se i també per poder fiscalitzar-la de forma acurada. N'hi ha coses que a dia d'avui ja estan realitzant-se, com és la resposta que ha rebut l'Ajuntament de Paterna respecte a les accions que en esta mateixa PNL se demanava. El passat 16 de març se va informar per escrit a l'Ajuntament sobre la viabilitat de les mesures aprovades en el plenari, en la qual es descartava, per exemple, la reducció màxima de la velocitat o la instal·lació d'inhibidors d'aparells electrònics al pas dels convois per les conseqüències que tenien respecte de la seguretat. També es va destacar per a major seguretat dels ciutadans i ciutadanes de Paterna que la normativa autonòmica, els passos a nivell de Paterna complien amb la normativa autonòmica en quant a mesures de protecció. També és cert que està fent-se l'adequació de les estacions que hi ha en Paterna respecte de l'accessibilitat en quant a l'adaptació de les estacions. Recentment s'ha dut a terme la segona fase del pla de construcció de plataformes i l'estació de Santa Rita ja disposa d'esta plataforma i se segueix continuant en aquestes millores d'accessibilitat. Igualment, està realitzant-se, donat que n'hi ha 77 passos a nivell arran de tota l'Horta, un estudi sobre la seguretat i sobre la millora de la seguretat i la prevenció respecte dels passos a nivell. És necessari reclamar el soterrament de la línia 2 de Metro València al seu pas per Paterna, però és necessari també millorar en l'educació vial, determinar sobre la base dels resultats la necessitat de revisar les normes de seguretat aplicables als passos de nivell en els ferrocarrils de la Generalitat Valenciana i facilitar també que FGV col·labore amb els diversos ajuntaments i la Universitat Politècnica per tal d'estudiar les possibles millores en seguretat en els passos de nivell. Aquesta esmena pretén completar la proposta que trasllada l'Ajuntament i pretén dir-los als paternins i paternines que el temps de les declaracions ja ha acabat i ara estem en el temps dels fets. Moltes gràcies.